passar siguin 16 i aquest any serem 25. Vull dir que això és una molt bona oferta perquè la gent pugui voltar molt i bueno, en principi el preu ens hem mantingut des del primer any, portem 3 anys amb el mateix preu, serà Quinto Sant Miguel i tapa per 2,50. Aquí sí que hem fet un gran esforç tots els bars perquè no mirar d'aguantar-nos amb aquests moments de crisi i que tothom pugui sortir i tothom pugui fer la ruta. Després, dins de la ruta, el que farem és donar un fulletó, que el funcionament serà el mateix que els altres anys, que serà aquest, el fulletó, i després, dins del mateix fulletó, hi haurà unes caselles on cada vegada que faci un Quinto Sant Miguel i la tapa, es posarà un segell, que hi ha 8 caselles, i després un cop tinguem omplertes les 8 caselles, el que es farà és que es dipositarà dins d'aquestes urnes, que són les que tindrem cada bar. S'haurà de posar també tota la informació, el correu electrònic, la població, el nom, i entrarem a dins del sorteig d'una nit d'hotel, l'Hotel Ventós de Sant Iscle de Colltort, per dues persones. Aquí hi haurà el sopar o el dinar, que es podrà triar inclòs. I després, a més, hi haurà diferents entrades i esmorzars amb bars d'aquí, dels mateixos associats que estan fent la ruta de les tapes. I hi haurà tiquets d'entrades a museus de Olot, la comarca de la Garrotxa, de Besalú, de diferents punts de la comarca, vaja. I en principi, com a novetat aquest any, hi ha altres coses, un concurs d'Instagram i més cosetes complementàries. Vam començar la ruta de les tapes i el primer any ja vam fer un concurs de fotografies que es tractava que la gent que anés a fer la ruta es fes una foto divertida, original, mentre estava menjant la tapa o mentre estava en algun dels establiments participants, i llavors ens havia d'enviar la fotografia per correu electrònic. Clar, tot el món funciona, bueno, el món de les xarxes socials evoluciona tan ràpid que, clar, hi ha l'Instagram, no? Llavors, fer-ho per correu electrònic quedava com ja una mica desfassat, i aquest any hem decidit fer el concurs a través d'Instagram. Ho farà, es gestionarà des de Turisme Olot, però s'ha creat un hashtag, que és Ruta Tapes Olot, que llavors la gent podrà anar als diferents establiments, menjar-se la tapa, fer-se una foto, enviar-la amb el hashtag aquest, Ruta Tapes Olot, i bueno, entrarà en el sorteig d'un menú per a dues persones al restaurant Fomoixina d'aquí a Olot. Llavors, en el fulletó ja s'especifiquen altres hashtags o etiquetes per poder participar, però n'hi ha una que és imprescindible, que és aquesta que hem dit. Val? Llavors, bueno, també en el fulletó trobem les activitats complementàries que durant el mes de juny es faran a la ciutat, més que res perquè es pot combinar perfectament el fet d'anar de tapes i participar en alguna de les activitats, no? Hi haurà el Huevo, que és el festival de curtmetratges westerns, hi ha el Shopping Night, hi haurà el Memorial Santi Silves i, bueno, hi ha altres activitats que es pot consultar a l'agenda.olot.cat. I llavors, bueno, creiem que era una bona opció destacar-ne algunes i que la gent, doncs, combinés activitats de la ciutat amb anar de tapes. És una bona opció. I llavors ja finalment, com a novetat aquest any, hem creat el Tapòdrom, que el Tapòdrom serà la festa la festa final de la Ruta de les Tapes, que ho hem planificat per el dia 29 de juny, aquí al Passeig d'en Blai, de 6 a quarts de 10 del vespre serà, i es muntarà una carpa aquí al mig del firal on hi hauran, doncs, totes les tapes de la ruta representades amb tots els establiments. L'oferta serà la mateixa, 2,50 € a Quinto Sant Miguel i tapa, i llavors l'única diferència és que quan es vagi a segellar, perquè es podrà segellar igualment, aquest segell valdrà el doble. També hi haurà urnes aquí al mig del firal per poder ficar els passaports i entrar en el sorteig que ha explicat en Jordi, i a més, doncs, hi haurà ambientació musical, segurament hi haurà un grup de versions que anirà animant, doncs, tota la festa i això. Vull dir que és una iniciativa nova d'aquest any, amb el suport de l'Ajuntament, i a veure, doncs, si és un èxit i tothom participa i estan convidats a venir. Llavors, bueno, en el dia del Tapòdrom també hi ha l'espai Instagram, s'irà trobant en diferents bars, anirà corregent, vull dir, un dia estarà en un bar, l'altre dia estarà a l'altre, perquè la gent, doncs, es pugui fer la foto aquí, que sigui més divertit. I llavors, el dia del Tapòdrom hi haurà un espai que hi haurà aquest marc i podran, doncs, acabar de participar i entrar en el sorteig.